coreografia, poc a poc. Step, step, shuffle, ball, step, step, shuffle, ball, step, step, shuffle, ball, pinch, 1, 2, 3 y 4. Step, step, shuffle, ball, step, step, shuffle, ball, step, step, shuffle, ball, pinch, 1, 2, 3 y 4. Step y punta taló, cambio, 1, 2, 3, 4 y paddle, paddle. I un altre cop. Punta taló, punta taló, punta taló, punta taló, canvi, taló, punta taló, punta taló, punta, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Coreografia amb música, versió simple, ¿vale? La versió fàcil. Coreografia, versió més avançada.